heu estat allà afinant i a mi no m'ha donat temps d'afinar. A veure si està afinat. Ja estic afinat. Ja estic afinat. Ja està afinat. Bueno. Atengueu. Qui sap fer bones paelles? Tots sabem fer bones paelles. Uno li fica ceba, te li fica alla, de tomata... Bueno, vaig a fer-vos tal com les faig jo, que així està Mavi i Toni, que s'han menjat... Mavi, por favor, ponte de pie, bonica, i Toni. Que s'han menjat moltes paelles fetes per el tio Fredo a les 4 del matí per la nit. I esta cançó es diu El rock de la paella. Porta més d'1 milió de visites en el YouTube, i això descollons, el YouTube. És que jo tinc peix brut. Teniu peix brut vosaltres? En el peix brut fiques en el YouTube i t'eixirà. Està afinat. Sant Antoni de Gavarda, que fe un miracle en Antella, una abuela caigui al riu, si no la trauen s'ofega. Pare Sant Antoni, tragau-me d'ací, i si no la trauen, encara està allí. És una broma, no. És que la cançó que jo he fet també és un miracle, perquè Sant Antonio de Gavarda hizo un milagro en Antella. Sin sal, aceite ni arroz, nos hizo una paella. A veure, mira. Sant Antoni de Gavarda, que fe un miracle en Antella, sense sal, arròs ni oli, ens va fer una paella. Oli, pebre roig, garrofó, ferraura i tavella, sal, safrà, un poquet d'arròs, cogonyat i tomata caslà, 1 quilo d'arròs, un pollastre i mig conill, 12 caragols i el barral ben ple de vi. Busca un bon racó que no fa sapent i amuntonarem la llenya, la botarem foc, la nivellarem i en 2 hores la paella. La cullera en la mà, sense escudellar, tots mengem de la paella. Rasca el socarrat, xupla els caragols, recollons, quina paella, això és el roc de la paella, i tot el món mengem paella. Che, al gos no li tireu els ossos que s'atraganta, hòstia! Que bona ha eixit la paella, eh? Tots ahí, papant. Ara volem dir per l'escura. Cantarem i festejarem amics al voltant de la taula. Farem entre els comensals qui serà el que li toca escurar-la. Amb terra d'Alacant, una llima i un fregall, tot em va adornar i ara la podrem alçar. Tots recordarem un dia en el camp que ens fotrem la paella, la cullera en la mà, sense escudellar, tots mengem de la paella. Rasca el socarrat, xupa els caragols, recollons, quina paella. O bé per a dinar, o bé per a sopar, sempre és bona la paella. I això és el roc de la paella, i tot el món mengem paella. Us ha agradat la paella, amics?
despacito. Ahí, palme, paella, palmes. Ja sos el rol de la paella i tot el món mengem paella. A veure, tots recordarem un dia en el camp que ens fotrem la paella. La cullera en la mà, sense escudellar, tots mengem de la paella. Rasca el socarrat, xupa els caragols, recollons, quina paella. O bé per a dinar, o bé per a sopar, sempre és bona la paella. Ja sos el rol de la paella, i tot el món mengem paella. Ja sos el rol de la paella, i tot el món mengem paella. Gràcies, amics. Anava a dir, per a remat un consell. Tingues o no tingues ganes, compre menys pollos planes que són de Massamagrell. Però tia, escolta, lo de la publicitat està bé, no? No vos meneixeu, que anem a fer uns minutets de publicitat, va? Vinga, va. Atención, señora. A ver, reverberación. Atención, señora. Atención, señor. Si quiere que le entre, poco a poco, suavemente y no de golpe. El sol por la ventana, persianas niña, que le alegre la persiana. Un poco de publicidad, ¿no? Cagarín. Si su niño no caga, póngale polvos cagarín. Se cagará hasta la madre que la pared, seguro.